Sí, l'última vegada ens vam fugar d'una granja. Aquesta vegada... ens infiltrarem. És impossible, aquesta missió. Fuck. Només quedaria el problema de la valla elèctrica. Els talps superarmats teledirigits. I els ànecs explosius guiats per làser. Aquest complex és impenetrable. Sí, i a més no s'hi pot entrar. Atenció, tothom. És ara o mai. Per mi no cal. Ja he fet pipí abans de sortir. Ara que ha pres l'aperitiu... li toca el plat principal. És ella. Benvingut al futur.